to Bombay, a travelling circus came. They brought an intelligent elephant and then... Benvinguts a aquest programa de Conca Televisió, on diversos cursos de tercer fins a sisè de primària venen a aquest plató per resoldre 3 preguntes de 4 matèries diferents. Les matèries són matemàtiques, ciències, actualitat i llengües. Abans de continuar amb la introducció, m'agradaria dir-vos que és interessant saber que no només ens podeu veure per televisió, com esteu fent ara, sinó també per internet. La primera pàgina que ens podeu veure és www.youtube.com i Global Production SCP. D'altra banda, ens trobareu amb el Facebook, www.facebook.com, i un cop a dins hi fiqueu assignatura pendent. I l'últim és que tenim un bloc d'assignatura pendent. Ara sí, continuem amb la introducció. Nens, heu de saber que tindreu 30 segons com a màxim per respondre cada pregunta als 3 participants que esteu aquí de cada escola. En cas de que falleu, aleshores us petarà un globus. Ara sí, feta tota la introducció, passarem a presentar les escoles que avui ens acompanyen aquí. A la meva dreta, el Gabriel Castellà. Benvinguts, nois. Com esteu? Bé. Molt bé. La primera és la Marta. La Marta té 9 anys i ets d'Igualada, oi? Sí. Quines aficions fas, tu? Gimnàstica rítmica. M'agrada col·leccionar pins. De tot tipus, els pins? Sí. Molt bé. I també sé que tens un gat i un gos. Sí. I no es fa la guitza? No. Molt bé. El segon participant d'aquesta escola és el David, de 8 anys, i ets d'Igualada. I tu tens 3 aficions. A veure, quines són? Futbol, bàsquet i handbol. I tots 3 jugues amb equips i jugues. Sí. Molt bé, no? I tu col·lecciones cartes, de tot tipus. Molt bé. I la tercera participant és l'Eden, que té 9 anys, i ets d'Igualada. Ella juga a taekwondo, que fa molt temps ja que hi jugues. No, vaig començar quan va començar l'escola. Molt bé. I una cosa molt interessant, que fas gravacions de discos amb el teu avi. I quina música graves? De música meva, com resulta que jo sóc d'una església evangèlica i fem alabances, càntics. Ah, vale. I també m'has dit que canteu rock, pop... Sí. Això a l'escola. Això a l'escola. I ja fa molt temps o no, que cantes? Molt bé. I ara a la meva esquerra ens trobem a l'escola Ramon Castelltort. Benvinguts vosaltres també. Començarem amb l'Imma. L'Imma, quants anys tens tu? 9. 9. I ets d'Igualada. A veure, explica'm les teves aficions. Faig futbol, bàsquet, handbol i taekwondo. Taekwondo. O sigui, en tenim 2 de taekwondo avui. Molt bé. I també jugues amb equips, els 3? Sí. D'acord. I tu t'agrada molt anar a la platja, oi? Sí. Que vas amb algun en concret? O... Sí. Molt bé. I el segon participant és el Pau. El Pau, quants anys tens? 9. 9. I tu ets d'Igualada, també. I quines aficions tens? Bàsquet. Jugues amb un equip? Sí. A l'escola? No, a l'Igualada. Ah, molt bé. I tu tens un animalet petit? Sí. Quin és? Un periquito. Un periquito. Què té nom? Sí. A veure... Oig. Oig. Molt interessant. Bé, i la tercera participant d'aquesta escola és l'Aina. L'Aina té 9 anys i d'on ets? Igualada. D'Igualada. Molt bé. Les teves aficions són anar a la piscina, Sí. deus anar a les comes. Molt bé. I també tens una altra d'afició. Digue'm. Toco la flauta travessera. Flauta travessera, l'escola de música. Sí. I què fa molt temps que la toques o no? No, vaig començar a tercer. Molt bé. I també col·lecciones xapes? Sí. De tot tipus? Sí, però col·lecciono moltes de xapa, de cava. De cava? Ah, molt bé. Així que deus als dinars familiars? Sí. Va per ràpid, oi? Molt bé. Doncs ara sí, com que he presentat les escoles que avui ens acompanyen en aquest programa, començarem amb assignatura pendent. Així que, nois, com he dit al principi, hi ha 4 blocs, i el bloc que ara farem és el bloc de matemàtiques, sí? Sobretot, mans fora de la taula, i fins que jo no us digui ja, no apreteu, d'acord? Però penseu-vos bé perquè teniu un límit de 30 segons, o sigui, no cal contestar molt ràpid,
Vale? Bé, doncs, atenció. Quin és el resultat de 9 per 7 més 3? Torno a repetir. 9 per 7 més 3. Ja. Aquesta escola? 66. Resposta correcta. Molt bé. Atenció a la segona pregunta. Quin és el triple de 14? Ja. Aquesta escola té resposta? 42. Resposta correcta, també. Molt ràpids, molt bé. I ara sí, tercera pregunta de matemàtiques. On s'ha de situar les agulles del rellotge perquè siguin 1/4 de 7? Ja. Aquesta escola té resposta? L'agulla dels minuts al 3 Sí? i l'agulla de les hores entre el 6 i el 7, però no al mig, més que a prop del 6. Resposta molt correcta, molt bé. Bona explicació. I ara, un cop acabat aquest vlog, com ja veu veure, us van gravar un vídeo de les vostres escoles i ara passarem a veure el primer vídeo. Donem pas a aquest vídeo.